Tu entens que no em pot demanar a mi que vingui el tren a Camprodon? Sí, sí, jo, jo ho entenc. Es demana a, a, als lladres de dalt que ens roben cada dia. Qui són els lladres de dalt? El govern. El govern, el govern. El govern que ens roba cada dia uns quants calarons a cada persona. Ah, sí? D'on creus que treuen els calarons a les nostres butxaques? La política, per, per mi, és ser una mica com un lladre. Sí? Perquè... No, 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 no. Sí, sí, sí. No. Bon, Déu-n'hi-do com puja el net, eh, senyora? Sí, sí. I que no agafessin tants impostos, que els rebaixessin una miqueta més, perquè si no és que ens estan escurant les butxaques i no tenim ni, ni palpa de cada dia.